una cabeça d'all, sisplau? Sí, on són? Mira si n'hi ha cap aquí sota la pica. No, aquí no n'hi ha cap. Ja no n'hi ha cap? Et fa res anar-ne a comprar unes quantes a baix a la botiga? No, dona, no. Ara hi vaig. Hola, amics. Avui estic sol. Tothom està de vacances. A les grans ciutats no hi ha pràcticament ningú. Els carrers són buits. No hi ha cap cotxe, no hi ha sorolls, no hi ha contaminació. És una delícia. En canvi, a la platja tot és ple. Tothom és a la platja, com els Vilanova. Hi ha habitacions lliures? A veure si aquí estem més de sort. Perdoni, jove, hi ha habitacions lliures? No, senyor, ho sento, però és tot ple. No n'hi ha cap. Però que no hi ha cap habitació lliure en aquest poble. Normalment, en aquesta època, no n'hi ha mai. Hi ha habitacions lliures? Hi ha habitacions lliures? No n'hi ha cap. No n'hi ha cap. No hi ha cap habitació lliure. No hi ha cap habitació lliure? No n'hi ha mai. No n'hi ha mai. Bon dia. Hi ha habitacions en aquest hotel? Sí, senyor. Sí que n'hi ha. Segur que n'hi ha. Sí, senyora. N'hi ha de dobles i de senzilles. I hi ha dutxa a les habitacions? Sí, senyora, sí que n'hi ha. I telèfon? Hi ha telèfon a les habitacions? No, ho sento. De telèfon no n'hi ha. Bé, és igual. Volem una habitació doble i una de senzilla. Molt bé, senyor. La 517 i la 519. Pirata, pots acompanyar els senyors a les seves habitacions? Hi ha habitacions? Hi ha habitacions? Sí que n'hi ha. Sí que n'hi ha. N'hi ha de dobles i de senzilles. N'hi ha de dobles i de senzilles. Hi ha dutxa? Hi ha dutxa? Sí que n'hi ha. Sí que n'hi ha. Hi ha telèfon? Hi ha telèfon? No. No n'hi ha. No. No n'hi ha. 3.673,82. No hi ha pas un encenedor per aquí? No ho sé, on l'has deixat? Aquí mateix, fa un moment. Mira, aquí n'hi ha un. És aquest? Ah, sí, sí. $3.673,82. Què hi ha en aquest armari? No hi ha res. Hi ha alguna cosa als prestatges? Tampoc no hi ha res. Aquí tampoc no hi ha res. I no hi ha aigua.
A la meva habitació no hi ha aigua. N'hi ha aquí. No, aquí tampoc n'hi ha. Què hi ha a l'armari? Què hi ha a l'armari? No hi ha res. No hi ha res. Què hi ha als prestatges? Què hi ha als prestatges? No hi ha res. No hi ha res. Hi ha aigua aquí. Hi ha aigua aquí. No. No n'hi ha. No. No n'hi ha. Oh! No hi ha cap penjador. Com que no hi ha cap penjador? Segur que no n'hi ha cap? No, no n'hi ha cap. Mireu tu mateix. Ja n'hi ha prou. Anem a veure l'encarregat. No hi ha cap penjador? No hi ha cap penjador? No. No n'hi ha cap. No. No n'hi ha cap. És estrany. No hi ha ningú en aquest hotel. Pots mirar si hi ha algú a fora? No. Aquí fora no hi ha ningú. Ep! No hi ha ningú? Doncs no. No hi ha ningú. I ara, què podem fer? Podem anar a donar un vol i ja tornarem més tard. Doncs anem-hi. Hi ha algú? Hi ha algú? No. No hi ha ningú. No. No hi ha ningú. Perdoni, aquest seient està lliure? No ho sé, em sembla que no hi ha ningú. Gràcies. Ei! Que aquest seient està ocupat. Com que està ocupat? No hi ha ningú. No, no hi ha ningú. Però hi ha una jaqueta. Una jaqueta? Quina jaqueta? Aquí no n'hi ha cap. Com que no n'hi ha cap? De veritat, miri, aquí no hi ha res. Ai, perdoni, em sembla que m'he equivocat de pila. Està lliure. No hi ha ningú. Està lliure. No hi ha ningú. Està ocupada. Hi ha algú. Està ocupada. Hi ha algú. Perdoneu, qui és ocupada aquesta cadira? No, no, ja la pots agafar. Però què passa? Què és tot això? Un embargament. Però, i els propietaris? No hi són. A l'hotel no hi ha ningú. Però jo tinc ordre d'embargar-ho tot. Ei, ei! No es poden endur aquest armari! Per què? Perquè aquest armari no és buit, és ple. Hi ha pantalons, camises, mitjons, corbates. No és buit. No és buit. És ple. És ple. Hi ha roba. Hi ha roba. Què hi cabem? No ho sento, ja és ple. No hi pot entrar ningú més. Avaries, digui. Bon dia, miri, és que tinc el telèfon espatllat. Em pot dir el número, sisplau? Sí, és el 748 3903. I què li passa exactament? Doncs que no sona el timbre. Bé, ja anoto l'avaria. Què poden passar avui? Avui? No, impossible. Avui no podem. Que és urgent. Jo no puc viure sense telèfon. Ho sento molt, però no pot ser. Aquests dies hi ha pocs tècnics i els pocs que hi ha estan tots ocupats. Avui no en pot venir cap.
Bé, què hi farem? Però ja ho sap, si poden... Poden passar, avui? És impossible. Avui no podem passar. Aquí no es pot respirar. Pots obrir la finestra? Sí. Ui, quin vent. Es fa res de pujar una mica el vidre. D'acord. Ui, mare de Déu, que tard que és. No pots córrer una mica més? Ja saps que no podem arribar tard. Molt bé. Ai, que em marejo. Et fa res d'anar més a poc. Ja ens poden esperar. Mireu, puc obrir la finestra. No em fa res a pujar el vidre. Puc anar més de pressa i també puc anar més a poc. I a vosaltres us fa res escoltar-me? Podeu callar! Pots? Et fa res? Puc. No em fa res. Pots obrir la finestra? Et fa res obrir la finestra? Pot obrir la finestra? Li fa res obrir la finestra? Puc obrir la finestra. No em fa res obrir la finestra. No podem arribar tard. No podem arribar tard. Ja ens poden esperar. Ja ens poden esperar. Podeu callar. Podeu callar. Et fa res baixar una mica la música? És que no puc estudiar. Hola, sóc en Jordi Roura. Hi ha res de nou? Molt bé. Ara vinc al diari. Suposo que em puc morir tothom feliç. Sí. Abans d'ahir la nit. Res, normal. Uns senyors que entren, que et saluden i que et fan la cara nova. Ja el diré. Què diu? Molt amable. Sí, home, sí, ara vinc. Núria? Sóc en Jordi. Com? No és la Núria. Qui és? Ho sento, s'equivoca de número. Qui és aquest Jordi amb qui no vols parlar? No és ningú. Ja, jo tampoc no sóc ningú.
Tu ets una noia molt maca que m'ajuda a canviar de casa. Et fa res mirar aquell als calaixos de l'armari? N'hi ha 3 de buits i un de ple. Amb 2 o 3 jerseis. Aquests mocadors. I roba grossa? Aquí res. Aquí sí. Aquesta jaqueta. Alguns pantalons. No sé què fer-ne, tot és ple. Em dones les faldilles? No, senyora. No t'ajudo si no em dius per què te'n vas. Perquè sí. Que hi ha algun problema amb el senyor Puig? Perdona, vull dir en Lluís. No n'hi ha cap i n'hi ha molts. És un home pesat i avorrit. No el coneixes. No hi tinc res en contra, però no m'agrada. Res en contra ja es veu. Au, ajuda'm. No vols parlar? Ni amb la teva amiga? Que a vegades que és millor callar. És tard, m'esperen a la feina. Però demà, lliure. Què em passa? Què tinc? Què té aquest lloc? Sempre deixo el cotxe aquí. Per què avui?
Núria! I per avui ja no hi ha res més. Fins al pròxim programa. Si no els fa res.